En nom de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, vull expressar amb fermesa la més enèrgica repulsa a les mesures que contra la cultura i contra la llengua està prenent el govern valencià amb la intenció de fer-nos desaparèixer com a poble diferenciat. Per la memòria de nostres pares i per la continuïtat d'una llengua mil·lenària, des de l'ELC diem no a la supressió de les línies d'ensenyament en valencià i a tantes i tantes mesures que el govern de Camps està prenent encaminades a anorrear-nos com a valencians. La literatura infantil i juvenil, allò que se sol anomenar amb la LIT, perquè tingui un nom més comercial, se la sol tillar moltes vegades com a literatura menor, com a literatura en minúscula. És que és una cosa per a xiquets, solen comentar amb un cert dei de condescendència. O també, sí, tal autor ha fet una novel·leta per a joves de l'institut. Així, amb el diminutiu ben remarcat, perquè queda ben clar quin és el lloc al Parnàs que li correspon al lletraferit del qual se n'està parlant. Va entrar en un bosc espès, s'hi va endinsar fins al mig sense seguir cap camí marcat i es va seure en una clapa molsuda sota un roure immens. No hi bufava ni un bri d'aire. La calor mortal del migdia fins i tot havia fet callar els cants dels ocells. La natura estava immergida en un èxtasi silenciós, només trencat el martelleig ocasional i llunyà del pilot. I això encara feia el silenci més penetrant i la sensació de solitud més fonda. L'ànima del noi s'ofegava en una profunda malenconia. Els seus sentiments s'adeien perfectament als encontorns. Va estar molta estona assegut amb els colzes sobre els genolls, la barbeta entre les mans, capficat. Li semblava que la vida era, al capdavall, una molèstia. I Déu-n'hi-do el que envejava Jimmy Hodge, mort recentment. Devia ser molt agradable, pensava, jeure, endormiscar-se i somiar per sempre, amb el vent que xiuxiuejava entre els arbres i acaronava l'herba i les flors de la tomba, sense res que li importés ni res que l'amoïnés per sempre mai més. I aquest tipus d'arguments es repeteixen una i mil vegades en les converses de lletra i paper. Sembla com si adequar la història d'una narració amb els personatges adients, en els llocs que desperten l'interès del jovent, amb el ritme i l'enfocament necessaris perquè els estimuli a continuar llegint, amb un to de qualitat perquè el lector assaboresca la bellesa del llenguatge i li desperte diaranys de la imaginació i vaja creixent amb referents estètics dignes, fora la cosa més senzilla del món. Tot és agafar un paper en blanc i deixar córrer el bolígraf per la nívia virginitat de la cel·lulosa. I les planes s'ompliran per art de màgia sense el més mínim esforç, ni el menor rastre de qualitat, en una novel·leta lit. I qui diu paper i bolígraf, diu pantalla i bits. No, evidentment la cosa no va així. La Guineu va callar i es quedà mirant el Petit Príncep llarga estona. Si em vols fer el favor, domestica'm, digué. Però ho voldria, respongué el Petit Príncep. Però no tinc gaire temps. Tinc camins per descobrir i moltes coses per conèixer. Només es coneixen les coses que domestiquem, digué la Guineu. Els homes ja no tenen temps de conèixer res. Tot ho compren fet, a les tendes. Però com que de tendes d'amics no n'hi ha, els homes ja no tenen amics. Si vols un amic, domestica'm. Què s'ha de fer? Digué el Petit Príncep. S'ha de ser molt pacient, respongué la Guineu. Primer t'asseuràs una mica lluny de mi, sobre l'herba. Jo et miraré de cua d'ull i tu no diràs res. El llenguatge és font de malentesos. Però cada dia podràs seure una mica més a prop. El Petit Príncep va tornar l'endemà. Hauria estat millor venir a la mateixa hora, digué la Guineu. Si vens, per exemple, a les 4 de la tarda, des de les 3 començaré a ser feliç. Com més temps passi, més feliç em sentiré. A les 4 ja em posaré anguniosa i plena de neguit. Descobriré què val la felicitat. Però si vens a qualsevol hora, mai no sabré a quina hora guardir-me el cor. Calen ritus. Què és un ritu? Digué el Petit Príncep. També és cosa massa oblidada, digué la Guineu. És el que fa que un dia sigui diferent dels altres dies, una hora diferent de les altres hores. Hi ha un ritu, per exemple, entre els caçadors.
Els dijous ballen amb les noies del poble. El dijous resulta un dia meravellós. Me'n vaig a passejar fins a la vinya. Si els caçadors ballessin un dia qualsevol, els dies serien tots semblants i mai no tindria vacances. Com tots sabeu, aquest era un fragment del Petit Príncep d'Antoine de Saint-Exupéry i l'anterior, una de les aventures de Tom Sawyer de Mark Twain. Algú gosaria qualificar-los de literatura menor? Per descomptar que no. Aquestes obres apareixen sempre en els cànons de la literatura universal. Fer una obra literària de qualitat, enfocada als gustos del fragment de població més jove de la societat, és francament complicat. És tan complicat com fer una obra literària adaptada als fragments de població més gran. Algú parla de literatura per adults o de literatura per a vells? No. Aquest tipus de classificacions, com en la resta de gèneres literaris, de misteri, policia, eròtic o qualsevol altre qualificatiu, només tenen validesa taxonòmica per a qui en tinga necessitat professional. Però per al lector només hi ha dos tipus de literatura, bona o dolenta. El gat va somiar en veure Alícia. Semblava tenir bon caràcter, va considerar Alícia, però també tenia unes ungles molt llargues i un gran nombre de dents, de manera que pensà que caldria tractar-lo amb respecte. Menino de Cheshire, començà amb timidesa, ja que no les tenia totes amb ella, que al gat li agradara el tractament, però el gat continuava somrient cada vegada més. Vaja, pareix que li va agradant, pensà Alícia, i va continuar. Em podries indicar, per favor, cap a on he d'anar des d'ací? Això depèn d'on vulguis arribar, contestà el gat. A mi no m'importa massa l'on, començà a explicar Alícia. En aquest cas, fa el mateix cap a on vagis, interrompé el gat. Sempre que arribi a alguna part, acaba Alícia tant d'explicació. Oh, sempre arribaràs a alguna part, digue el gat, si camines suficient. I aquest fragment és literatura minúscula? Evidentment que no. No conec ningú que quan es parla d'Alícia en el País de les Meravelles opine que Lewis Carroll feia subliteratura. Ni Mark Twain, ni Cucarella, ni tants i tants escriptors que fan excel·lent literatura pensant en els més joves i en els més menuts. Com hem dit adés, només hi ha dues classes de literatura. I aquesta nit, i gràcies als 10 Premis Samaruc, l'Associació de Bibliotecaris Valencians posen de relleu dues obres de literatura en majúscules, dues peces literàries dirigides a una part importantíssima de la societat, dues obres d'aquelles que fan que els nostres joves gaudesquen de la bona literatura. L'escriptor escriu i, evidentment, el lector llig. El llibre és l'element d'unió entre aquells dos agents de la societat, però no tots, per no dir que ningú, té accés a tot el material que es produeix i que ens pot interessar. És per això que, igual que no podem concebre des del punt de vista religiós un poble sense la seva església, tampoc no podem imaginar-nos que les autoritats locals de qualsevol municipi no s'hagin preocupat que la seva població tinga cobertes les necessitats culturals. Les biblioteques són temples del saber tan necessàries o més que les esglésies. I de tota la població que s'alimenta d'aquesta pastura de l'ànima i de l'intel·lecte, la més indefensa econòmicament és, com en tots els àmbits, el sector del jovent. El bibliotecari és una espècie d'orientador literari de la població. És, per tot el que hem dit, que en nom de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana vull agrair a l'Associació de Bibliotecaris Valencians la magnífica tasca que fan guardonant aquelles obres que ajuden a bastir des dels mateixos fonaments una societat més instruïda i més feliç. Moltes gràcies.